L'ONG amb seu a la Pobla, el Banc d'Aliments, col·labora amb el València Club de Futbol, CaixaBank i la Fundació La Caixa per distribuir menjar. La iniciativa s'ha dut a terme a l'estadi del Mestalla, que al llarg de la setmana s'ha convertit en un centre de distribució d'aliments per a centenars de famílies vulnerables, que ho han sol·licitat així al Banc d'Acció Solidària. En la iniciativa col·labora el Banc d'Aliments de València, amb seu a la Pobla, que s'encarrega de donar els productes. Hi ha estat present el poblà Jaume Serra, president del Banc d'Aliments, i també han col·laborat les ONGs del xef José Andrés i Chefs for Spain, pel que fa a les racions de menjar cuinat. Per executar-ho, això sí, s'han complit totes les mesures de seguretat i distanciament físic.